Aló, aló, la nova mobilitat. La nova mobilitat. Amb el suport de Fulls d'Enginyeria d'Enginyers Industrials de Catalunya. Benvinguts a la nova mobilitat. Avui, capítol 79, l'hidrogen del desert. Miquel, com és... Miquel? No, avui no estarà Miquel, avui sense ulleres. Jo em dic Lluís Rabanal i substituiré a Miquel, que sí, tindrà molta faena els propers mesos. I, bueno, jo em dic Lluís Rabanal, estaré amb la nova mobilitat, amb tu, Martí, molt a gust, aquí fem entrevistes molt xules. I com en xarxa social em dic Lluís Loves Cars, que és Lluís estima els cotxes, és molt descriptiu i està molt relacionat al món del motor i del motorsport. Pues, doncs, avui farem una xerreta molt guapa del món del Dakar, no, Martí? Exacte, el Dakar, motorsport, a l'hivern, no? I aprofitarem de parlar sobre els combustibles alternatius que hi ha cada cop més al Dakar, i en parlarem amb en Xavier Ribas. Benvingut, Xavier! Moltes gràcies per invitar-me. Què tal? Com estem? Nerviós, Xavi? Amb el projecte ara parlarem del Dakar, no? Però nerviós del dilluns? Bueno, ja preparat, sí, amb ganes de marxar cap allà i a posar-nos a la nostra salsa ja. Sí, no? L'altre dia vaig estar amb un company al Dakar i va dir ara ja és com, ja està tot fet. O sigui, ara una mica de cuidaet amb tot, però ja... Sí, és veritat, ja està tot enviat allà, no? I sí, ara ja anem a recollir el camió i posar-nos en solfa, no? Deixar tot preparat perquè tenim uns dies abans per veure que està tot ok, però sí, bàsicament ja hem enviat tot cap allà. Perquè el camió ja està al desert? El camió ja està allà, sí. Ja va arribar fa uns dies. Clar que jo diria de fer una mica de context, no? Perquè jo crec que l'emoció ens ha pogut i ja estem parlant del camió i del Dakar, però Xavi Ribas, qui és Xavi Ribas? Per què diem camió, Dakar? Quina és la connexió de tot això? Bueno, jo soc un dels membres de l'equip KH7 Ecovergy. En concret vaig dins del camió amb el Jordi Jovanteny i el José Luis Criado i formem un trio que portem el camió a la cursa del Dakar i bueno, comentes perquè bàsicament preparem el Dakar durant tot l'any i realment el camió el vam enviar ja fa principis de desembre, si no recordo malament, finals de novembre. Potser aquest any el vam enviar cap a Aràbia Saudí, el vam deixar al port de Barcelona i l'organització carrega tots els vehicles, motos, cotxes, buguis, camions i se'n van a Aràbia Saudí al port de Llambú, que és on viatgem el dilluns 29. Que bo. Jo, una pregunta... Clar, és molt curiós, estàvem parlant abans, fora de càmeres, no? Que a l'episodi ho gravem uns dies abans del Dakar, no? I sortirà uns dies després del Dakar, no? O sigui que avui contarem una mica la perspectiva, no? Teva, Xavi, el projecte, l'expectativa, i al 20, que en principi sortirà el capítol, ja desvelarem tota la realitat, no? del projecte, no? Quins són els punts més importants del camió, del vostre projecte, no? Perquè no sé si hem dit la paraula d'hidrogen, no? Però quals són els 3 punts, diria, principals del projecte, no? Bueno, és difícil, si realment és resumir un projecte tan ampli, és difícil resumir-ho. És cert que ara ja portem uns anys i sembla que ens hem acostumat, però aquest projecte va néixer inicialment com un repte perquè fa uns anys el Dakar va llançar com una missió que era el Dakar Future, es plantejava quin seria el futur del Dakar, no? Que això seria el primer punt, quin és el futur del Dakar, perquè al final és una cursa històrica però que el món sabeu va evolucionant, no? Va evolucionar una nova mobilitat, vehicles elèctrics, híbrids, hidrogen, gas, de tot, no? I el Dakar es va plantejar aquest repte. Llavors, la resposta que vam donar nosaltres a aquest repte, al final era un projecte fent servir l'hidrogen, que per nosaltres és una molt bona alternativa per vehicles pesants, no? Allò que és difícil electrificar.
I aquest any en concret, que ja és el tercer el quart que participem amb hidrogen, ja hem donat una altra volta i hem integrat un motor elèctric. El camió també, a part del motor de combustió amb hidrogen, porta un motor elèctric que ens permetrà que tingui un funcionament a baixa velocitat en mode elèctric pur, i també durant les etapes ens permet de tenir 200 cavalls més de potència, més o menys. Estem O sigui, arribareu passant als 1.000 cavalls ara? Sí, passem més dels 1.000 cavalls Uh-huh. i bueno, esperem que ens ajudi molt. És un híbrid, diguéssim, paral·lel, per tant podem regenerar la bateria, i la idea és evolucionar aquest sistema també durant el Dakar, perquè hem anat una miqueta apretats d'agenda, ho he de dir. I ara aquests primers dies, quan volem, des del dia 3 fins al 3, diguéssim, estarem fent proves, ajustos, viatjar algun dels meus enginyers de l'equip també cap allà, a posar tot a punt, i volem veure com reacciona, com funciona amb les diferents etapes, com podem reduir el consum al màxim i com podem córrer més, no? Que és el repte, és córrer més, però sent més respectuosos amb el medi ambient, no? Perquè la tecnologia, Xavi, potser ho hauríem de remarcar, és desenvolupada a la teva empresa, Varm, no? I estem parlant d'hidrogen, però sempre es parla d'hidrogen, quines hi ha diferents tecnologies de l'hidrogen. En aquest cas estem parlant d'hidrogen com a combustible dins d'un motor dièsel adaptat, més o menys? Correcte. Podríem dir-ho? Sí. Sí, nosaltres tenim dues tecnologies, la més moderna, que és de pila d'hidrogen. Això des de fa anys que estem treballant. És un repte que pel futur m'agradaria portar al Dakar, és a dir, m'agradaria portar el camió 100% amb hidrogen en pila, però quan vas al Dakar per primera vegada pues, te n'adones lo difícil que és, no? Realment és difícil imaginar una carrera tan completa en quant a totes les problemàtiques possibles, no? Perquè quan corres un rally, bueno, pues, si et falta alguna cosa, una mala, pues, no sé, te'n vas al Bauhaus o te'n vas a un taller. Ja, realment és que a vegades estem a puestos que és que no hi ha res. Llavors has d'anar amb tecnologies que vagis madurant que no et puguin provocar un problema. Vale? Al principi, sobretot amb el Jordi, i jo ho entenc, el primer que em va dir és bueno, amb això perdrem potència i tal, i vaig dir no, de fet podem tenir més potència. Però em va dir, però jo no vull trencar res, no? Hem de mantenir-nos igual. Llavors una tecnologia que ens permet, si volguessin, podrien tenir més potència, però la mantenim igual. Fins ara el motor de combustió estàvem al voltant dels 800-850 cavalls a les evolucions. Ara amb el motor elèctric passem dels 1.000 cavalls, però una altra vegada el repte és has de fer la cursa i acabar. Sí. Vale? No serveix de res, que no se't trenqui res. Fer-ho molt bé en les etapes i de sobte pues, un dia peta, no? Aquest és el repte. És una tecnologia bastant innovadora, és un sistema bastant innovador i bueno, en camió, no? En cotxes sí que s'ha parlat molt dels híbrids i tal, però un camió de carreres amb un entorn tan complicat, pues, volem veure com funciona. I un dels reptes serà realment aquest any no tenir problemes de fiabilitat. Lluís, em deixes preguntar un parell de dades tècniques? I tant. La base del camió és un camió MAN, em sembla? És un MAN, sí, un TGA. I el motor també ve de MAN? Sí, el camió era bàsicament un camió, us explico la història, el Jordi Xudier va comprar un camió MAN. Aquest camió és el típic que veuries pues, a les obres. I sobre això va preparar molt el camió al llarg dels anys, suspensions, frenos, tot, ho va reforçar tot. I porta el seu motor de sèrie. Després va fer-se una altra evolució. Quants litres té, perdona? Quin cubicatge té? És un motor de 13 litros, 6 cilindros. Porta un turbo d'una etapa. Avui dia els de carrers, per exemple, ja porten 2 etapes. Porta un turbo que bufa com una bèstia. Dono fe que bufa molt. I porta canvi manual. Els models moderns cada vegada van més a canvi automàtic. Al Jordi li agrada molt anar amb canvi manual perquè domina moltíssim.
Té l'altra característica que és un 6x6, que no és gens habitual. Normalment els camions de carrera són de 4x4. Aquest és un 6x6. Té sistema d'autoinflat. Podem inflar i desinflar els pneumàtics en marxa. Això ens ajuda molt, sobretot a les dunes o als camins amb molta pedra, perquè sempre imaginem el Dakar amb només sorra i dunes, però hi ha camins de pedra. Pots pujar també la pressió per aquests camins de pedra. No petin les I rodes. la resta, cabina, etc., és evidentment reforçat amb la seva normativa de seguretat, les barres, tot això, els arnesos, paquets i tal, però és un camió, diguéssim, de sèrie, molt preparat, però és un camió que al seu dia és un camió que podies comprar a la tenda, no? Com qui diu. I el sistema d'hidrogen, a quina pressió funciona? Sistema d'hidrogen, nosaltres integrem el mateix sistema d'hidrogen que portem als camions que fem de carretera, que va a 350 bars de pressió. És la pressió estàndard d'hidrogen a autobusos i camions ara mateix a nivell global. I portem 2 dipòsits de fibra de carboni dintre de la part de darrere del camió, que és com qui diu la zona de càrrega, no? Que no hi ha realment càrrega. I allà emmagatzemem l'hidrogen. I després el nostre sistema, que hi ha una centraleta, injectors, filtres, etc., és el que s'encarrega de baixar la pressió i injectar a cada cilindre la quantitat d'hidrogen que toca en cada moment. L'última pregunta tècnica. Quants litres porteu? Portem 410 litres d'hidrogen. Perquè t'imagini, són com 2 dipòsits que és com mig metro d'ample cada dipòsit per 2 metres de llarg. Uns bons pepinos. Realment, com que són de fibra, pesen molt poc. I els portem a la zona de darrere i es carreguen com... No sé si heu carregat mai un vehicle de gas, però és molt semblant. Connectes amb una manguera, una hidrolinera. Allà tenim una hidrolinera portàtil i carreguem l'hidrogen i normalment fins ara estàvem carregant més o menys en 5 minuts estem encarregat totalment. Molt bé. Per exemple, quan parlem de 15 litres per 100 quilòmetres, en l'hidrogen, qual és el consum? Per exemple, no? Dius, hòstia, una part molt, molt exigent, qual és el consum d'hidrogen, no? Ja. A veure, el Dakar, pensa, és un camió de curses. El camió normal, si un camió normal de carretera consumeix per una autopista posa 25-30 litres al 100, amb hidrogen estaríem consumint més o menys uns 6-7 quilos d'hidrogen. Perquè l'hidrogen té molt més contingut energètic que la benzina. Té moltíssima més energia per quilo. Allà al Dakar, perquè tinguis una idea, una etapa fotuda, aquelles que depèn molt si hi ha humitat o no, que a vegades sobta, però al desert n'hi ha humitat. Si la sorra està, i quedes clavat, allà podries estar a 40-50 quilòmetres corrent allà a la mitja potser en sortiria uns 75, 80, 90 litres al 100. Més o menys. A vegades hi ha puntes de 120, 130 litres al 100 perquè el consum és brutal. És brutal. Quan anem a l'hidrogen... Perquè no tens grip, no? Més o menys... Digues? Que no tens grip, no és com una carretera asfaltada. Però imagina que estàs clavat. Hi ha postos o un xot que es diu, que és com una llera d'un riu o un llac que s'ha buidat, queda tot allà enfangat i t'enganxes. Allà el vehicle literalment va com si fos enganxat amb una pasta, no? Pegament, no? Ahí, clar. Allà o vas a fons o no surts. Clar, depèn del que duri allò. Pot durar 10 minuts, pot durar 3 hores, saps? Sí, és molt bèstia. Però llavors amb els 400 quilos, has dit, 400 quilos d'hidrogen que porteu a sobre... Nosaltres portem 410 litres, sí. 410? Bàsicament amb això podem fer... Més o menys estem fent uns 300-350 quilòmetres, depèn de l'etapa.
I ja dona per les etapes, no? En principi? Sí. O sigui, les etapes ja són aproximadament això. Nosaltres a vegades el que hem fet és a l'enllaç, si a l'etapa ja ens hem quedat sense, una part petita de l'etapa la podem fer amb un altre combustible, que és oli vegetal hidrotratat, que portem, que és HVO, el que ara diuen dièsel renovable, però és un combustible encara més net. Nosaltres ho fem servir per o sigui, és un motor de combustió modificat que no té bugies. A nivell de motor hi ha dues opcions, com el tèrmic, serien bugies o un sistema d'injecció directe com nosaltres que fem servir aquest oli vegetal per començar la injecció. Això fa que no haguem de modificar el motor tan profundament a nivell de pistons, etc. I pugui continuar tenint un mode, diguéssim, normal d'operació. O sigui, ja no només és un motor híbrid, ara, amb el motor elèctric que li ha posat a més, sinó que a més és bifuel, no? Vull dir, li pots posar tant hidrogen... Sí, sempre va partir de bifuel. Sí. La idea sempre era tenir un mode bifuel perquè ja des del principi allà... O sigui, els motors típics de combustió com els cotxes de, diguéssim, el que té el Carlos Sainz o aquesta gent que porten bugies, són motors que de carreres però estan molt preparats ja per benzina, no? Al final corren amb benzina de competició, però és benzina. I aquesta tecnologia està com molt resolta. Amb motors molt grans, motors de 13 litros, etc., el tema de bugies no està tan desenvolupat ni està tan resolt. Encara és un problema que estem treballant les empreses per solucionar. Llavors, ara el que fem és injectar, és un motor dual que ens permet que en comptes d'una bugia física que té una xispa, el que fem és començar la injecció, la combustió amb un combustible com si fos el gasoil. Molt interessant. És molt més fiable. I has dit la paraula empresa i ara estava pensant quina va ser la primera motivació de l'empresa, del projecte, de dir no, tenim que anar al Dakar i testear això amb hidrogen. Quina va ser la primera motivació del projecte? Ara ja el quart any ja ha evolucionat tot, no? Però, uau, la primera vegada va ser com, per què, no? Per què amb hidrogen i per què? Una bona història, això. Bé, jo sempre havia volgut córrer al Dakar des de nen, no? I quan vaig crear l'empresa fa gairebé 11 anys ja, durant els primers anys van sortir oportunitats d'anar al Dakar amb algun equip i participar en alguna tecnologia així de les nostres, no? Més moderna, però els projectes que hi havia no m'agradaven, no? Ells ho basaven molt amb el màrqueting, no? Bàsicament, a veure si algú això els hi cridava l'atenció i tal. I això mai vaig córrer. No, al final no m'agradaven els projectes aquells. Quan nosaltres vam presentar, em sembla va ser l'any just després del Covid, vam presentar el nostre primer vehicle d'hidrogen. Allà vam invitar una sèrie de persones, no?, que van venir i tal. I al cap d'uns dies em va trucar el Jordi Joventeny. Em va trucar, escolta, que he parlat amb aquesta persona, m'ha dit que heu fet coses amb hidrogen i tal, i el Jordi em va dir que, clar, ell havia corregut al Dakar, no sé, 30 i pico d'anys, no? 31, 32 anys. I ja havia guanyat la meitat de vegades a la seva categoria, ja havia fet tot, havia corregut a l'Àfrica, Llatinoamèrica, aquí, i ell buscava ja reptes, no? I com que jo volia anar amb hidrogen i vaig veure realment, ostres, algú de veritat bo, que té ganes de fer coses i vol evolucionar la tecnologia, perquè ell deia sempre que ell volia portar algú al Dakar, no? Que ell havia anat al Dakar, el Dakar li ha donat molt a la seva vida i que realment volia fer alguna cosa per reduir, no sé, buscar una solució pels camions que fossin menys contaminants, no? I aquí ens vam posar d'acord. Llavors allà el que vam dir va ser, ostres, doncs anem a preparar el camió perquè funcioni amb hidrogen, no? I realment van ser mesos o un any superinteressant, perquè realment estàvem portant una tecnologia en un entorn que no sabíem molt bé com aniria tot i realment, va ser una aventura brutal, no? Ningú el coneixia res, l'organització no sabia de què anava, la FIA no sabia de què anava, no sé, jo crec que no ens creien, no? La gent que volíem fer alguna cosa així. Sí. Que guai. I el vehicle, o sigui, amb hidrogen sona, no? O sigui que tu escoltes un motor i fa un soroll gran, no? Sí.
Si te l'engegues, el camió és un camió, ja dic, té uns 800 cavalls, té un 50% més d'aparell que la versió normal, vull dir, és un bon bitxo, accelera, corre sembla un cotxe i fa soroll, o sigui, té el soroll del motor de combustió, peta molt bé, i després no està limitat com un camió normal, no? Que pot anar a 90 per hora. De fet, nosaltres fins fa molt poc podíem anar fins a 140 km per hora amb ell, que sembla potser poc, perquè estàs acostumat a un cotxe, però quan estàs al mig de camins, de terra, de sorra, pedres, és molta velocitat per un camió, no? La cosa És la canvia. velocitat mitja al Dakar, que seran 50, 60 km per hora o... Depèn molt de l'etapa. Les etapes de dunes baixen molt, nosaltres en concret baixem molt, però les altres sí. Sí. Inclús algunes jo crec que els hi hem fotut més canya. Cada vegada es corre més. Cada vegada són etapes de córrer més. S'està tornant més un rally de velocitat, no? Perquè, bueno, ja veieu els vídeos com va la gent, no? Sí que després hi ha passos, estrets, arbres, nosaltres patim molt perquè cada vegada hi ha més buguis, hi ha més motos i els camins, i nosaltres, doncs, els arbres no els canvien per nosaltres, no? I l'any passat li vam fotre Tu em portes l'arbre per davant. Bueno, algunes rames, més que l'arbre, algunes rames ens hem emportat, sí. Anem en compte per no trencar el vidre, però sí, algun bon viatge ens hem emportat, sí. Jo ara, en Miquel, em fotria la bronca perquè ens hem despistat i hem deixat d'explicar d'on vens tu, Xavi, vale? Perquè aquesta Evarm la vas fundar el 2017, si no m'equivoco. 2015, d'acord. Doncs, però de totes maneres, la teva experiència com a desenvolupador o com a enginyer de motors venia d'abans, no? Havies començat a Idiada ja el 2006, si no m'equivoco. Sí, jo sempre, des de la universitat ja havia participat bueno, des de sempre, des de nen, sempre he participat en coses, o com a mecànic, com a aficionat, sempre amb equips, etc. A les 24 hores de Montmeló, o ral·lis, sempre m'ha agradat. Després a la universitat també vaig poder participar a unes curses que havia que es deia la Xeleco Marathon, que era fer prototips per reduir consum i construir els vehicles. Amb companys de la universitat també vaig córrer. I després, quan vaig crear la companyia, pues, allà, a part dels meus ral·lis més casolans, que m'agrada fer a mi, no? Sempre m'havia cridat molt l'atenció el tema del Dakar, des de petit, no? Era una aventura, no? O meies la tele i posaves allò i viatjàvem pel món. Era una aventura, no? I tant. Jo sempre em trobava... I va ser quan ens vam sumar. Sí. Molt bé. I et veu trobar en Jordi Joventany, si no m'equivoco. O sigui, tu vas presentar la tecnologia sense tenir el camió que competiria, entenc, no? Bueno, amb el Jordi, bàsicament, em va trucar un dia per telèfon, que li havia posat en contacte aquesta persona, la Mireia, una persona en comú, i li havia parlat, em va dir, escolta, podia parlar d'això i tal, ens vam veure, no sé si el mateix dia, potser sí, perquè és un cul inquiet, jo diria que sí, potser el mateix dia ens vam veure, ens vam conèixer, ens vam caure bé, vam començar a treballar, ens vam engrescar, vam començar a presentar això a l'organització i tal, no? I doncs ens vam posar a treballar amb el projecte, jo crec que des del primer dia. I després, quan el vam modificar, doncs va ser tot molt... Sona molt casolà, no? Però clar, no era el típic que uns paios fent un camió d'hidrogen. Pues no era lo... No? Era tota una aventura i bueno, pues anar fent proves. Quan ens deixaven, nosaltres deixaven anar a carregar hidrogen aquí a Barcelona a partir de les 10 de la nit i pues, ens passaven de 10 de la nit, pues, no sé, a les 2, 3 de la matinada provant i el dia següent pues, treballar normal. Pues, anar fent proves i quan ho vam tenir enllestit, pues, ja al poc pues, ho vam agafar per portar ja a Aràbia i bueno, pues, la història ja la sabeu, no? Però sí, va ser tot realment uns amics que es van trobar i hem fet coses amb molta il·lusió i la tecnologia de la companyia, però realment amb una colla d'amics, no? Sempre molt il·lusionats pel projecte del rally. Bueno, i heu estat pioners
dins dels combustibles alternatius a dins del Dakar. Avui en dia em sembla que hi ha una competició exclusiva en aquest camp, no? Sí, això ens vam trobar el primer any que vam fer tota la feina amb la Federació Internacional, estàvem preparant ells com una norma, sabíem que volia córrer algun fabricant, però no ens deien qui i tal, i de fet va ser el primer any que aquest fabricant no va arribar a temps i d'alguna manera doncs això, no? Ens volíem com prohibir, no? Que no corréssim, però ja havien passat les verificacions tècniques i tal, ens van posar tots els problemes del món, al final ens van canviar de dorsals, no sé, 3 cops, primer corrien, després no, sí, i al final ens van deixar córrer sortint els últims cada dia, primer mitja hora després de l'últim, com a càstig, al final ens van deixar de sortir 15 minuts només. O sigui, ells anaven allà, es posaven darrere de tots i 15 minuts després es deixaven sortir. Però l'excusa era que era perillós l'ús de l'hidrogen o era per desconeixença o... A veure, ells oficialment, ja dic, nosaltres les verificacions primer es fan aquí a Europa. De fet, es van fer a França, van revisar el vehicle, coneixien tot, es va fer el dossier de tot, va informar tothom, i ja es van passar verificacions a França. Quan vam anar allà, jo crec que és que realment qui estava al tanto no es va estar al tanto i de sobte va dir, hòstia, aquests tios han vingut de veritat, no? Ho han aconseguit fer, s'han muntat aquí hidrolinera, ho han fet tot. I el rotllo va ser que ells al final no van publicar com la definitiva, no? Sempre, si us fixeu ara, aquests dies segur que publiquen alguna cosa nova de la normativa, doncs perquè algun equip dels de dalt li interessi o alguna història, no? I que has d'estar en aquell món per enterar-te, perquè si no arribaràs al dia 1, perquè clar, canvia l'any. Doncs canvia l'any, potser canvia una norma nova, si no tens el cotxe amb aquella norma et quedes fora. Llavors van posar tots els problemes del món, al final l'organització, que és qui va muntar tot aquest tema del Dakar Future i això, doncs va dir, escolta, no, hòstia, hem de fer que aquesta gent pugui córrer, però hi havia gent més de la federació que va dir, bueno, vale, doncs, segons la norma, doncs els últims, i a més, 15 minuts després, no? I bueno, doncs com que anaven molt bé, doncs van anar pujant, no? Van arribar a, em sembla que, és que ara no vull dir una xorrada, però dintre dels 10 primers segur. I al final, doncs perquè van volcar, i això va fer que baixessin molt, però van anar molt bé, i ajudant a la gent i tot, mentre es trobaven al camí i tal. I bueno, per això també va fer que dintre del món del Dakar, no? Que al final sempre hi ha poca gent, però són 3.000 persones, l'organització és gegant, ostres, la gent també cada dia preguntés, s'involucrés, anaven a veure el sortir, hi ha vídeos que tenim guardats que els hi feien la ola, cada dia els hi feien un espectacle, perquè havien d'esperar 15 minuts allà, doncs cada dia els hi feien un espectacle diferent. Va ser fantàstic, sí. Ostres, i ara hem fet una, diguéssim, veient això, però la FIA estava pels seus temes, van fer com una organització específica, que diuen Mission 1000, que és una categoria, a mi m'agrada molt com a enginyer perquè no tens cap límit. O sigui, per poder podríem anar amb 4 motors, si volem. No n'hi ha una normativa que ens digui que no podem fer alguna cosa. I això com a enginyer és fantàstic, no? Sí, dona molts graus de llibertats, no? Justament per això que dieu ara... Seguretat i tal, tenim igual la FIA, tot, Federació Internacional, tot, però mentre ho compleixis això, pots portar un avió, si vols, entre cometes, no? I això està molt bé, no? Perquè durant l'any podem anar pensant, i aquest any van dir, ostres, les batalles que vam tenir, l'últim any vam tenir molta batalla també amb l'equip Toyota, no? D'hidrogen també, i que era un buggy, no? Passava, no sé, una 5a part i, ostres, doncs van dir, vinga, va, que fem més, no? Cap a on va el món, cap a l'electrificació també, no? Doncs estarem preparats amb el futur, amb pila d'hidrogen, electrificació, bueno, anem a preparar-nos a poc, i per això aquest any correm també amb motor elèctric, no? Guai. I una pregunta. Digues. Martí, sí? És molt petita. Fes tu. No, home, no. Pots... És la llarg.
descriure una mica la sensació d'anar-hi dintre del camió? O sigui, per un mortal com nosaltres, no? Quina sensació? Descriure una mica els olors, les sensacions, els cops, tot una mica, no? Què sent allà, no? Uf, ara perquè m'he acostumat una mica. Al principi sobtava molt, no? Perquè vas molt alt. El que notes primer sobretot amb un camió és que vas molt alt. Després té una suspensió que s'ho menja tot. O sigui, realment és una sensació molt xula perquè vas amb una... Primer que vas molt alt. Després tens molta finestra, no? El camió té molt de vidre, veus molt. Tot i que jo vaig, com que diu, amb el seient del nen petit, no? Jo vaig al mig i menys visió. Però és una sensació brutal, perquè vas donant bots, vas fotent per camins brutals i vas, no sé, jo dic que vas com un ovni, no? Perquè s'ho menja tot. De tant en tant fots algun brinco una mica així, diguéssim, que et sobta, i és tal com diuen, com una coctelera, perquè realment vas molt lligat, no?, amb els arnesos i tot, però realment va tot... Tens molt de moviment en tots els eixos, no sé, és una coctelera, no? Em recorda una miqueta saps? el que estàs explicant em recorda molt la descripció com la de navegant, potser una miqueta, no? També, quan vas al mar i vas picant ones, com si diguéssim, i vas de vegades... Bueno, normalment jo no he navegat molt al mar, però normalment allà vas com suelto, no? Aquí tu ets molt part del vehicle, perquè realment tu vas collat, no? Vas amb els arnesos i realment tu vas allà on va el vehicle, no? La sensació potser més brutal per mi, o la que més m'ha agradat mai, és quan saltes. Quan saltes a mi m'entra molta... No sé, em dona per riure, no? Perquè vas molt ràpid, va donar per saltar i és una sensació brutal perquè vas amb una mole, no? De 9 o 10 tonelades saltant a 100 i pico. Però també és veritat que el Jordi transmet una seguretat brutal. O sigui, jo estic segur que no correria amb algú que no fos el Jordi i em dona molta seguretat. L'altre, per exemple, és quan, sobretot les dunes, és espectacular, perquè realment, diguéssim, el cotxe sembla com que tens com més marge. El camió, realment, vas molt alt, llavors les inèrcies, estàs molt alt respecte al terra, tu. I llavors, cada moviment d'una duna o alguna cosa són metros que et desplaces. I sobretot quan puges o baixes una duna és brutal, perquè, per exemple, quan tu apropes una duna, tu veus a la tele, no? Jo que sé, els cotxes o motos van com s'apropen, no? Miren, no? Però el camió no. Tu el camió vas com en una paret, llavors pujar la duna, tu no veus res, tu veus el cel. Fins que no realment encara moltíssim, tu no veus què n'hi ha allà, no? Llavors, cada vegada és com un... Saps allò que vas a una muntanya russa i dius, hòstia, a veure, i ara què ve, i ara què ve, i ara què ve. El que passa és que al final l'adrenalina i tot estàs allà còmode, molt atent, però és una sensació espectacular, sobretot perquè tens uns moviments de metros que no és gens habitual quan vas amb el cotxe, no? És una sensació molt diferent. I passes és molt molt, xulo. Jo recomano a tothom que pugui, quan pugui pujar amb un camió tipus Dakar i fer aquestes inclinacions no tan pronunciades, realment és espectacular. És espectacular. Xavi, jo vull ser voluntari al gener i Martí potser també. O sigui, Sí. Clar, o sigui... Clar, quan tornem, si hi ha algun event o alguna que es fa, no? Antigament es feien les comes, que era brutal. Les comes. I anàvem amb el camió i era fantàstic. Això ho trobo molt a faltar, perquè podies apropar molt l'experiència d'anar amb el Jordi al camió, perquè el Jordi és brutal, perquè és un pilot espectacular, realment, és un campió, i la sensació d'anar en camió amb ell és increïble. Clar, és que parlàvem ahir amb un company, amb un dels millors amics meus que treballa a la Fórmula 1, no? I em deia, puc dir-te molt, puc explicar-te com sona el motor, com és el box, com és el cotxe, com és tot, no? Però només si estàs allà i veus que no pots parlar amb el teu company a 1 metre de distància, no? I el soroll i les vibracions i és com
clar, crec que una part del món del motor és que si la gent coneixera una mica més de dintre el món del Dakar, de tot, crec que la emoció faria que la gent voldria fer moltes més coses del món del motor, no? És a dir, Bueno, no? Lluís. Ho veiem a la Bueno. O què? Jo, per exemple, el que m'estava explicant el Xavi, la veritat, i ho he intentat preguntar, a mi em fa una mica de por. Jo sóc una mica poruc. Vull dir, el de la duna i tal, hòstia, suposo que Pues no hi ha és hagut sempre... històries allà brutals, perquè, per exemple, les dunes, a mi quan jo realment em poso ja, no tenso, no sé com dir-ho, però els moments claus, no, de veritat, és quan fem etapes de dunes. Perquè l'altre, jo també participo en ral·lis i tal, evidentment no a aquest nivell, però com a pilot pues, ja estàs ficat, no, a l'ajo. Però quan vas a les dunes te n'adones per què no tothom pot fer això. Els buguis que hi ha ara són buguis molt, molt lleugers i poden pujar per una paret. Però quan veus aquesta gent pujant amb un camió com pugen, realment és per veure. És brutal. O sigui, és brutal perquè t'adones que amb aquest pes, lo fàcil que és quedar empenxat. Clar, imagines les dunes, pots imaginar les dunes com molt netes, però realment hi ha forats. Jo me'n recordo, el primer any me'n recordo que hi havia 2 forats gegants i un camí pel mig, i sí o sí havien d'anar allà. I el Jordi ens va dir, bueno, què, com ho veieu i tal? Hòstia, i el tio encara va pujar i van passar per, segur que eren mil·límetres, al mig de quilòmetres i quilòmetres de dunes. I a vegades també puja, no ho veu clar i manté la inèrcia al vehicle sense parar, perquè si frenes és quan caus. Però vull dir que realment estàs al mig del no-res, amb uns forats brutals, és una cosa que no et trobes tu aquí en un rally de... Clar, és una cosa que això ho has de viure. Llavors, potser per això ens crida tant el voler anar a fer aquestes coses, no? Perquè és una sensació que no la pots repetir en cap altra competició, no? El fet d'anar... Realment, allà el que deies, tu, Martí, realment allà sí és navegar, no? Perquè estàs pujant, baixant, inèrcies, no pots parar. A vegades hem hagut d'escollir camins que, vale, doncs els bugis i motos passen pel mig, nosaltres hem hagut de fer 5, 8, 10, 12 quilòmetres buscant un puesto per passar. Perquè ells sí poden passar, però nosaltres no podem passar. Els pendents són diferents, no? Suposo. Sí, és brutal. I a vegades també depèn de la llum, perquè tu a la tele veus la duna molt bé, però tu realment et diuen, no sé, 30 quilòmetres de dunes i un recte, no? I et van dient riscos, no? Però si no pots passar, no pots passar, has d'anar a buscar un altre puesto, pujar, baixar, girar, i anar a buscar el camí. És una aventura total. I quan acabes allà simplement dius, ostres, aquí ens ho hem currat, hem suat, i valores molt el pilot, no? I el navegant, el José Luis, com mirant les dunes, ostres, el color, si la cresta sembla que és brutal. Jo sí que és espectacular. Per això et deia, Lluís, vull dir, jo potser de copilot amb en Jordi i amb en Xavi, potser, o com a mínim de paquet, encara que sigui el seient del mig, potser encara m'atreviria, però conduir jo mateix s'ha de tenir molta tècnica, s'ha de tenir molta experiència. Totalment, sí. I potser no començar amb un camió, no? Perquè si comences amb un camió... Jo mateix i ja porto uns Dakars i mira que m'agrada córrer i m'agrada competir, faig coses. Jo avui dia encara no estaria preparat per fer un Dakar amb dunes. També és cert que jo he fet dunes i ja després amb la categoria aquesta me'n recordo que ens han fet obrir normalment a nosaltres. És a dir, nosaltres ens trobem verge a les dunes. És molt diferent. Quan tu corres, jo què sé, als cotxes categories normals i tal, han passat, no sé, motos, ara em sembla que ho han canviat una mica, però han passat, no sé, 10 cotxes, 15, 20, 30. Això és molt diferent a quan tu navegues i tu decideixes la ruta. És molt diferent. O sigui... Però bueno, amb el Jordi podries anar tranquil. Però, clar, és una cursa, al final no saps mai. Ningú ha passat per allà, no ho saps. Clar.
Uau, m'estic imaginant tot i és com, uau, ja tinc ganes de veure almenys en la tele, no? El 3, el 4, el 5 de gener, veure una mica les curses i dir, uau, quina barbaritat, no? Al gener parlarem tenim un esdeveniment i parlaré amb el Joan Barreda i aquesta gent, no? El Joan Xareina i tal, i és com totes aquestes històries i anècdotes. Recordes, Xavi, alguna anècdota i després podem parlar una mica més, a lo millor, Martí, de tècnica, no? Perquè crec que és molt curiós com funciona un motor, no? D'hidrogen, igual que amb gasolina o amb dièsel, no? Però abans d'això, recordes alguna anècdota, Xavi, d'algun moment o molt dolent o molt guapo o molt impactant o... Sempre a lo millor tens com un record molt especial d'algun moment, no? Podries... Bueno, hi ha molts. Seria difícil dir un, no? Jo crec que... A veure, personalment, a mi l'any fins i tot, jo participant dintre de cabina com a copilot pues, ha sigut molt emocionant, no? Perquè córrer i gaudir-ho és brutal i més poder guanyar pues, és com un somni, no? Realment, però jo crec que com a recte per nosaltres, el primer any que va estar tot en contra, que no volien, que feien sortir els últims, que van volcar, que tal, jo me'n recordo com a anècdota que ja volien, com qui diu, apagar les llums, no? El primer any. Bueno, pues ja ha passat tothom, no sé què, i deia, no, que estan venint, que estan venint. I els tios es van calçar 900 quilòmetres, saps? Des que van sortir del forat. Van fer 900 quilòmetres, gairebé van pixar per la finestra per no parar, i van arribar, i me'n recordo que aquell moment de dir, ostres, hem demostrat que tot i de les dificultats, un equip d'aquí, no?, de casa, amateur, perquè no deixem de ser un equip amateur, no?, amb moltes limitacions, fer un rally tan dur i que has treballat tant de temps, no?, més d'un any, ho aconsegueixes, doncs això quan van arribar i vam passar per allà, per la meta i tot, va ser per mi de lo millor, no? Després, doncs, personalment, clar, sí, jo crec que quan van guanyar, en principi no t'ho creus, no? I quan arribes allà i tothom et ve a veure, de sobte te'n recordes de tota la feina que hi ha darrere, tota la gent que t'ha ajudat, els que no, i això és algo que ja ho tens per sempre, no? Has arribat a plorar, Xavi, en algun moment? Jo crec que sí, d'emoció, sí. I a vegades també de riure, perquè alguna vegada dintre la cabina hi ha moments tensos, però també hi ha moments emocionants de riure, no? Que, clar, són tantes hores que al final pues, algú sempre diu una animalada, no? No sé si vau veure l'any passat que també van fer una sèrie de... no trompos, però van començar a fer una mica l'animal amb un lloc i, hòstia, me'n recordo que jo anava gravant el José Luis, no? Perquè sempre m'encarrego després de gravar coses i que diguin coses, no? Que sempre fa mà, doncs quan acaba l'etapa, vinga, va, com ha anat avui, va, no sé què. I el Jordi va començar ja a fer uns trampos i me'n recordo i vam plorar de riure. riure molt. Sí, molt. Sempre més de riure perquè com que som tres i els tres som molt... Sempre ens anem animant, no? Sempre hi ha algú que va animant aquell dia, no? Bueno, per el que explicaves, una experiència superemocionant. Però més enllà d'això, o sigui, vosaltres ho feu com a grup o equip amateur, no professional, però hi traieu un profit, que és testejar les tecnologies aquestes que esteu desenvolupant, que després s'aplicaran, se suposa, en productes comercials de carretera, no? Com hi ajuda? Com hi ajuda el Dakar amb això? Bé, el programa Dakar des del primer minut, quan vam decidir entrar i participar, una de les condicions que diguéssim, bueno, o la condició principal era que el que féssim al final havia de donar un fruit a avançar aquesta tecnologia, no? Jo crec molt, o abans, quan jo era nen, no? Es deia molt de la pista a l'asfalt, no? I després veus el món i, bueno, pues sí, no és tan evident, no? Perquè són motors tan especials, el nostre realment és molt aplicable. Al final és un camió de competició, però que ve d'un camió de sèrie
I nosaltres, en concret, a la meva companyia, doncs, treballem en camions, amb autobusos, amb autocars, que són del carrer. I la tecnologia que fem servir al Dakar realment és la mateixa. Potser hi ha coses diferents, perquè hi ha requisits de la normativa que ens obliguen a portar alguna cosa diferent, però si posis són els mateixos, els metalls, les vàlvules, els tubos, els injectors, les centraletes són les mateixes que portem als vehicles del carrer. El que té un minibús de TMB o el que té un camió que està portant avui dia menjar d'un lloc a l'altre del país és la mateixa tecnologia. I per mi això era molt important perquè sempre he cregut que la competició, a més de passar-t'ho bé i ser un repte, com a tal per les persones, pels equips, ha de servir com a evolució a la tecnologia, no? I això va ser la primera vegada, la majoria de la tecnologia que hem desenvolupat nosaltres a EVAR, en concret, que està avui al carrer, diria que més del 90% ve del Dakar. Ve del projecte Dakar. Es va desenvolupar primer per anar al Dakar. 1000 temes, sensors de fuites, sistemes per comunicar el vehicle amb l'estació de forma segura. Això ho tenen ara els camions de sèrie del carrer, però abans no hi havia. Això es va desenvolupar pel Dakar. S'ha validat al Dakar, centraletes, electròniques, cablejats, tot, pantalles. Tot això ho hem portat i un cop allà validat ho hem portat al carrer. Molt bé. I les bateries, ara la innovació d'aquest any és posar-hi bateries i un motor elèctric. Quin tamany tenen aquestes bateries? Doncs mira, abans parlàvem del minibús de TMB, doncs portem el mateix. Exactament el mateix. Portem el camió del Dakar, és un sistema, el motor és lleugerament diferent, perquè per espais no teníem, portem una tecnologia molt avançada, perquè tingueu una idea, el motor elèctric no fa ni un pam d'ample, però té un diàmetre gran i té aproximadament això, uns 200 cavalls. I és una tecnologia molt semblant a la que tenim als busos de 100% hidrogen, que l'hem posat al camió del Dakar tal qual. Lògicament el software és diferent, o sigui, la funció és una mica diferent perquè aquí fa d'híbrid. Nosaltres no podíem ara encara arriscar-nos i anar 100% elèctric. Això estem treballant de cara al futur. Hem de, al final, també convèncer el Jordi amb el futur de què es pot fer amb això, però realment energèticament és molt difícil. Però ja estem fent aquest primer pas. Jo crec que és el primer pas gros que fem cap a un Dakar amb 0 emissions totals, no? Que és una cosa que a mi m'agradaria fer amb una pila d'hidrogen gran, etc. I això és en camí. És un primer pas. Perquè el motor, ara deies que és un motor axial d'aquests... Sí, és de flux axial, correcte. De flux axial, que tenen una densitat de potència molt més gran, no? Veiem una de les... Sembla que estem sobre els 20 quilos i tenim uns 200 cavalls. Uns 200 malament. Es veuen exemples, per exemple, Mercedes amb l'empresa Yasa. Sí, de fet és un Yasa. Nosaltres estem treballant amb Yasa en diferents projectes. Hi ha molts supercars que porten això. Però, clar, un supercar al final és un cotxe que treballa el que treballa. Nosaltres això ho portem amb un camió i amb un camió que salta, que passa rius, que passa fang, que passa dunes, que té... Llavors, és un repte molt gran a nivell de vibracions, a nivell de tot. I bueno, anem a veure com funciona, no? O sigui, ho portarem bastant al límit. Podeu anar a baixa velocitat només en elèctric, no? Després podeu anar amb hidrogen i podeu anar amb hidrogen i elèctric a la vegada? A la mateixa... Sí, va amb elèctric i hidrogen a la vegada. Sempre, no? O sigui que... Val. I pots recarregar, com deies abans, la bateria amb l'hidrogen i viceversa, no? Sí. Molt bé. Sí, pensa que al final el motor és com un motor d'hidrogen. I l'elèctric, la idea és que pugui permetre'ns en molts modes treballar, treure les avantatges del motor elèctric pur, no? Al final podem reduir, o idealment podríem reduir el turbolag, no? Perquè el motor pot pujar molt alt de voltes, l'elèctric és dècimes de segon, però, clar, hem de veure el balanç entre fiabilitat, durabilitat d'aquest motor, com va, no? Perquè el Dakar al final són 2 setmanes
a tope, que no tens gaire descans. Llavors, clar, és un compromís, no? Volem acabar, però la idea és anar, bueno, de menys a més. Anirem provant i conforme també ens trobem més a gust, Jordi es trobi més a gust també amb el camió, doncs també anirem fent millores i el que és segur, com altres anys, és que anirem aprenent coses, no? Tots els anys, inclús en el d'hidrogen, hem anat veient evolucions. Sobretot l'any passat, que ja era un sistema més evolucionat, vam fer millores, inclús durant el rally. Molt guai. Doncs això, quan surti aquest capítol ja ho sabrem si haurà anat prou bé amb aquesta nova tecnologia. Esperem que sí. Segur que haurà anat molt bé. Ho haurem intentat, això segur. Molt bé. Sí. Digue'm, Martí. Acabem, de totes maneres, amb el qüestionari, que en Miquel ens entrarà aquí, ja veureu. Sí. El qüestionari. Molt bé. Xavi, al final són 3 preguntes una miqueta personals. La primera és un hot take, no? Una opinió una mica agosarada sobre el motorsport, sobre el Dakar, o sobre l'hidrogen en general, que també és un tema bastant controvertit. No sé quina és la teva opinió en aquest sentit. Jo, una cosa que vulguis treure. Jo crec que el motorsport i els combustibles alternatius, diguéssim, o anem d'una altra manera, la mobilitat, la nova mobilitat amb baixes emissions també s'ha de veure a la competició. Crec que la competició de tot tipus, no només a circuit, també el rally ride, raids de llarga distància, Dakar, és una manera molt bona d'evolucionar la tecnologia. Però així com veiem, per exemple, la Fórmula E, que no té tant seguiment com la Fórmula 1, per exemple, perquè doncs, no hi ha la mateixa emocionalitat, abans ho deia en Lluís, no hi ha el mateix so tronador. En canvi, el tema de l'hidrogen, per exemple, en el Dakar té molt més sentit, per exemple, no? Bueno, els de pila d'hidrogen, doncs veureu en el futur que no farem gaire soroll, però, per exemple, potser en el futur tindrem unes prestacions inimaginables, inclús comparades amb el que és un vehicle normal avui dia. Gràcies a l'hidrogen podem imaginar vehicles de tracció elèctrica amb unes prestacions espectaculars. És a dir, podrem anar a un nivell esportiu que potser avui no hem vist encara. Això obre una oportunitat. Per altra banda, la part emocional, com a algú que li agrada molt les curses, és veritat que el motorsport al final també és un espectacle. I la part de l'espectacle és important mantenir-la, no? Jo crec que es va veure amb la Fórmula 1, els V10, els V8, els V6... Jo crec que la part de l'espectacle s'ha de mantenir, però el que està clar és que el món està canviant. Les noves generacions també estan valorant altres coses i això potser ha d'haver-hi una transició, que potser no ens hem de posar una data tan específica d'un any o 2, sinó que han de treballar-se en paral·lel i que les noves tecnologies no s'han de frenar. Jo crec que el missatge és no es pot frenar les noves tecnologies, han de participar en paral·lel, tot i que hi hagi gent que potser no li agradi tant, i mantenir, escolta, qui vulgui córrer amb benzina, doncs fantàstic, però si n'hi ha l'oportunitat i altres creiem que podem arribar a un nivell tècnic molt alt en altres tecnologies, doncs estarà bé veure quina s'imposa de cara al futur, no? Doncs passem a la segona pregunta, Lluís. Sí. Digues. La faig jo, vinga. Consell professional. Un consell, a nivell, amb la teva experiència, a nivell d'educacional, no? Si algú diu, com tu deies, jo de petit volia sempre anar al Dakar. Si algú vol anar al Dakar, què és el que ha de fer? S'ha d'apuntar a fer moltes voltes? Ha d'aprendre a navegar a les dunes? O com algun consell? Home, jo crec que el Dakar dintre de les curses és com molt específic, no? Jo crec que al final, si mires el Dakar, aquí n'hi ha pocs equips, potser fora n'hi ha més, però al final el que segur és que qui vulgui participar, depèn com sigui, tant tècnic com mecànic, com enginyer, com el que siga, el que ha de fer és apropar-se a algun equip i fer, diguéssim, mostrar clarament que està disposat a fer el que cal per anar a un Dakar, no?
i participar al llarg de l'any pues, en altres curses per demostrar pues, que estàs preparat per quan arribi el moment que et sorgeixi l'oportunitat, perquè la veritat és que a vegades sorgeixen oportunitats d'últim minut per molta gent d'anar a un Dakar, no? Uns com a conductor, l'altres com a tècnic, l'altre com a enginyer, l'altre com a mecànic, però has d'estar preparat. Evidentment, t'ha de trobar tot ja molt preparat. Molt Potser bé. que enviguin el currículum a Ibarman, en Xavi. també és una opció. L'última pregunta és d'àmbit local. El motorsport en general a Catalunya doncs, té molt seguiment. Com ho veus? Com està actualment el motorsport? Aquests combustibles alternatius dins del motorsport? Equips que tinguem no només de Dakar, però altres categories. La Fórmula 1 sembla que marxa de Catalunya. És molt trist sentir això, la veritat. Sí. A veure, jo crec que, com deia, però potser, clar, jo penso molt que hem de fer coses, no?, de cara al futur. No val sempre fer el mateix, sinó que hem d'aspirar a més coses. Potser els japonesos, potser els francesos veuen més oportunitats, no?, amb això. Hem fet servir l'hidrogen, no? Toyota va anunciar també, ha corregut al Dakar, hem competit amb ells, hi ha altres oportunitats. Jo crec que això, i més, per exemple, aquí a casa a Catalunya, que hem sigut pioners a l'automoció, no? Jo veig amb molta llàstima com fàbriques de motos, de cotxes, tot això, no? Hem anat perdent per portar coses de fora o deixar-les morir. Potser de cara al futur, també des de casa, pues, hem d'impulsar challenge, hem d'impulsar ral·lis on puguis participar en combustibles alternatius o on puguis fer curses amb, no sé, amb altres solucions, no? Perquè la tecnologia va cap allà al final i la gent s'ha de poder formar, s'ha de poder preparar amb això. Jo crec que cada vegada n'hi haurà més iniciatives, penso, on puguem integrar combustibles alternatius a Catalunya, Espanya, Europa, perquè al final és una oportunitat també. Diferents categories, challenge, no sé, nous patrocinadors, no? Sembla, per exemple, no hem parlat, però el món està una mica saturat, no?, de patrocinadors. Abans hi havia l'alcohol, el tabac, no? Ara, ostres, si vols córrer, vols molts diners, patrocinadors, ostres, doncs combustibles alternatius, no sé, electricitat, noves marques, pot ser un al·licient per entrar en categories noves, no?, però amb tecnologies noves. Per què no? T'estàs donant una idea per trobar un sponsor per la nova mobilitat? Que el busquem des de fa Bueno, temps. a veure, no sé, jo penso que... A veure, ara vas a comprar un cotxe i molts són híbrids seri o paral·lel o tal, i van molt bé. Ostres, per què no pots... No sé, no? Jo personalment gaudeixo molt. Ostres, tens un model elèctric, tens un model de combustió, tens... Challenge d'aquest tipus potser també està bé, no? Està bé. I les noves generacions també, no?, aposten per coses noves i els nous compradors, doncs bueno, sí, a mi m'encanta, els motors de Fórmula 1 i competen, però és veritat que a vegades també no només hem de pensar en això, hem de pensar en què ens ajuda que el motosport segueixi viu a casa nostra i el que és evident és que la mobilitat ho veus al carrer, no? Cada vegada hi ha més híbrids, més cotxes elèctrics, tot i que la gent vulgui dir que no, però estan. I per què no competir amb aquests cotxes elèctrics? Per què no competir amb... Jo personalment m'encantaria competir i provar-ho i no sé, estaria bé. Jo crec que hem d'apostar per qualsevol tipus de manera que puguem integrar aquestes tecnologies a la competició també. Què hi dius, Luis? Com ho veus tu, això? Guapíssim, jo faria un qüestionari de 15 preguntes, parlaria una hora més, o sigui que això no, tenim que parar aquí, jo crec, perquè si no es farà molt llarg, però hòstia, ha sigut molt, molt, molt interessant. Et desitgem, clar, el podcast sortirà el 20, però ho fem una mica abans del Dakar, et desitgem el millor, Xavi, que gaudeixis molt, que molt de tot, moltes llàgrimes i sobretot d'alegria i que puguem explicar-vos en el futur amb vosaltres i explicar-vos anècdotes que segur que sortiran, perquè el projecte aquest any dona per moltes anècdotes, segur. O sigui que segur que en tindrem per parlar en el futur. Segur.
Perfecte. Segur. Xavi, moltíssimes gràcies per comentar-nos tota aquesta tecnologia. Et desitgem molta sort i fins aviat. Moltes gràcies. Ens veiem. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu, que vagi bé.